Escolta, des que estem en aquesta casa, tu t'has tornat una crac en jardineria, fas moltes coses amb la màquina de cosir, també et dediques a les reformes, a mi m'ha donat per fer pastissos, també jugo a videojocs. Creus que hauríem de fer contingut de totes aquestes coses noves que fem? No sé, però hauríem de continuar fent tot el contingut de llibres que ja fem? Sí. Ni de conya. Bon dia, Book Hunters. Som amb el resum de lectures del mes de juliol. Estem al mes d'agost aquí, no descansa ningú. Algú volia fer vacances de vídeos? Sí. Doncs com sempre, no? Fem el resum de tot el que hem llegit durant el mes de juliol, que bé, està bé, prou bé de números veig. Jo m'he deixat algun que vaig començar el juliol però no l'he acabat encara, a dia d'avui encara no l'he acabat, però ja me'l guardo pel proper resum, però no està malament. No està malament. He dit que tampoc no ha sigut el meu millor mes de lectures. És que venies d'alguns mesos massa bons, no? Molt bons, les comparacions són odioses, Clar, no és que siguin dolentes, però la comparació no ha sigut més apassionant, però escolta, llibres prou interessants. I res, abans de començar, dir que estem molt a prop d'arribar als 2.000 subscriptors aquí a YouTube, falten 40 subscriptors només, així que si encara no us heu subscrit al canal o coneixeu algú susceptible de que li pugui agradar això que fem, doncs escolta, és estiu, parleu de nosaltres, a veure si algú s'anima i arribem a aquesta xifra tan bonica del 2K, que estaria molt bé, no? Estaria molt bé, sí. I estaria encara millor si us féssiu mecenes a l'Aixeta, ja sabeu, aquesta pàgina de micromecenatge que tenim, en el qual ens podeu donar suport econòmic perquè puguem continuar fent els nostres vídeos, les nostres cosetes. Si us agrada el que fem, prometem 3 vídeos exclusius l'any, anem amb retard aquest any, però els farem, n'hem fet un de moment, però els nostres mecenes tindran els seus 3 vídeos exclusius aquest any segur, així que encara queda molt any, no? Sí. Els farem. Si us voleu fer mecenes, per molt poquets diners, ens ajudeu molt i us estimem moltíssim. Formeu part dels nostres cors, etc. Bé, començo jo? Sembla bé? Jo tinc un total de 6 llibres. Vaig començar amb un clàssic de la literatura catalana, que sí que m'agrada força. És un llibre que està força bé, L'auca del senyor Esteve, de Santiago Rusiñol, publicat a Barsino. Aquestes edicions dels imprescindibles, que són precioses, maquíssimes. I a mi sempre em fa molta por, no?, abordar aquests clàssics de la literatura catalana. La Laia s'hi atreveix més, potser, o és més desvergonyida. Últimament no gaire, sí. Bueno, aquest any potser no, però crec que poses més morro a llegir-ho i a mi m'impressionen una mica. No sé, al final és si m'agraden bé i si no, també. O sigui, no em sento malament perquè no m'agradi un clàssic de literatura catalana o universal. Vull dir, hi ha algun dia que voldré llegir, per exemple, les Bronte també, que no les he llegit, i si m'agrada bé i si no també, saps? No sé. Si aixequen el cap, què? Ja et van els fantasmes, no? També. Bé, l'auca del senyor Esteve. Ja sabeu, aquella auca que tots coneixem de l'escola, almenys els de la meva generació, que eren 27 vinyetes amb un rodolí, tot molt bonic, que expliquen la vida, la història del senyor Esteve. Un vedes i fils del barri de la Ribera de Barcelona, amo de la Puntual, és net del fundador de la Puntual, aquesta botiga de vetes i fils, allà al barri de la Ribera, i aquest llibre explica la seva vida, i no explica més que això. I aquest senyor Esteve, que en realitat doncs, hi ha 3 parts del llibre, quan és Estevet, perquè el seu pare encara és l'amo de la Puntual i encara està viu el seu avi, després és l'Esteve, i finalment passa a ser el senyor Esteve, perquè... Perquè, evidentment, tots es diuen igual, no? No, van alternant-se, o sigui, el fundador de la Puntual era el senyor Esteve, encara és el senyor Esteve, el seu pare es diu Ramon, ell es diu Esteve una altra vegada, i el fill es dirà Ramon. El futur fill, quan comença el llibre, es dirà Ramon també. O sigui, aquí hi ha... La gràcia, al final... Un sí, un no. La gràcia d'això és que explica una vida, és allò de dir, hòstia, m'explica la vida des de que neix fins que es mor, no és spoiler, va així, però al final és un retrat d'una classe social molt concreta de Barcelona, aquella burgesia comercial que tenien aquestes botigues, que se les donaven de rics o d'estar per sobre d'altra gent, no? Una classe molt concreta que al final és l'exemple de la catalanor, de moltes d'aquelles coses que associem amb el ser català, no? El ser prudent, el no fer xivarri, el sempre anar amb molta cura amb allò que fas, i el senyor Esteve doncs, va néixer per ser això. Ja quan era ben petit
no sabia de lletra, no sabia de números ni res, però ell ja sabia vendre vetes i fils. Ell estava fet per treballar a la botiga aquesta i realment es passa la vida fent això. I la veritat és que és un llibre molt graciós, perquè el retrat que fa no només d'aquesta classe social, sinó d'una Barcelona que ja és desapareguda i que ja no coneixem, però que tots d'alguna manera tenim força a la memòria o en aquell imaginari, no, de principi de segle XX, i fa un retrat que bàsicament se'n riu molt de nosaltres mateixos, del que som els catalans, d'on venim, de què fem, com pensem, i bueno, com no podia ser d'altra manera, en el seu moment va haver-hi molt d'arbombori amb aquest llibre, la gent deia, però aquest senyor què s'ha pensat, no? Explicat en Santiago Rossinyol. La gent no té sentit de l'humor, no? Si sabeu riure's de vosaltres mateixos, clar, ara queda molt lluny, no?, tot el que retrata en aquest llibre, i allò és com molt Dantes el llibre, però si teniu una mica de sentit de l'humor i us agrada riure-us del que som i del que hem estat, doncs aquest llibre és molt divertit, és molt senzill de llegir, no té cap complicació estilística ni formal, és molt planer i molt agradable, i és allò molt Dantes, no? Estàs llegint una cosa molt Dantes, però que és molt agradable, i al final és allò, no perdre una mica de por als clàssics perquè n'hi ha alguns de molt propers i que no generen cap mena de complicació, i aquest n'és un. La veritat és que m'ho vaig passar força bé. Dic, no sé, tu vas tenir l'experiència del... com es deia aquell? Segarra. El Segarra, que no és que precisament he mirat que és del 1907 i Segarra ja era del 32, 33, em sembla. Són aquestes coses que es van encavalcant, no? Era prèvia, el Segarra i tal, la vida privada, i bé, aquesta mena de llibres que publica Però que ell també se'n fot, però no des d'un punt de vista còmic, és com fa més sària, no? Sí, i ja no és tant d'una burgesia comercial, sinó per mi és una burgesia més... en aquell moment Passeig de Gràcia, ara li diríem Upper Diagonal. Sí. No? Una cosa més elevada, no aquesta burgesia més comercial. Bé, està bé. Abordar els clàssics catalans també està bé. I d'un clàssic català em vaig a una clàssica d'aquesta casa i clàssica en general, que és Dafne du Maurier, amb aquest petit plaer, que es diu Les lents blaves. Jo estic molt enfadat amb Viena, perquè només fa que publicar petits plaers, que són relats, en realitat són relats. L'autora va fer moltes col·leccions de relats, i en té molts, però també té novel·les que encara no s'han publicat en català, o que com a mínim fa molt de temps que no estan disponibles en català, Més enllà de Rebeca, Més enllà de la cosina Rachel. Hi ha altres obres de Dafne du Maurier que demano, sisplau, que Viena o qui sigui ens porti traduïdes al català, perquè jo adoro aquesta autora. I com és una història molt curteta aquesta, que és un relat, no vull explicar-ne gaire, però bé, es diu Les lents blaves, parla d'una dona que es diu Martha West, que té problemes de visió i que hi ha risc de que es quedi cega, fins i tot, i se sotmet a una operació que li diuen doncs, que recuperarà la visió, no? sense problemes, però ha de passar per una fase de recuperació en la qual estarà doncs, a l'hospital amb els ulls embenats i no hi podrà veure durant un temps perquè clar, els ulls s'han de recuperar. I mentre fa aquest període de convalescència, doncs ella va sentint les veus de la gent que els visita, dels metges, també de les infermeres, i es va imaginant com són. I just abans, diguem, que ja li van a treure les venes, li diuen que li han posat unes lents temporals, que són unes lents blaves, que pot ser que no vegi tots els colors o no acabi de veure tot com s'espera, però que això és temporal i que és perquè s'acostumi, que no vegi de cop tants estímuls que li costi molt acostumar-se a la realitat tal com és. I el que passa és que quan li treu les venes finalment i portant aquestes lents blaves, el que veu és completament inesperat pel lector, per ella també, evidentment. No vull explicar què és perquè jo me'n vaig endur una sorpresa increïble amb el llibre. Dic, hòstia, Dafne, però què has fet aquí? És que no m'ho esperava gens ni mica. Però només dir que, d'alguna manera, amb aquestes lents, o això intuïm nosaltres, la Martha veu més enllà de la realitat. Veu una realitat augmentada, més enllà d'una manera molt concreta que descriu Dafne du Maurier, diguem que veu més enllà a les persones que es troba un cop li han tret les venes. I la veritat és que el que era, doncs, bueno, una recuperació a l'hospital, un relat molt tranquil de com ella va sentir les veus i tot això, passa a ser un thriller, un terror psicològic pur, perquè, clar, és una angoixa molt gran el que ella veu quan li han tret les venes. I, clar, això, aquesta angoixa se t'encomana a tu, i a més és això, no? Amb Dafne du Maurier no acabes de saber mai si allò és un muntatge, si allò li estan fent, o si és ella que ho veu i els altres no saben que ella ho veu, ella es comporta d'una manera rara i l'altra gent li diu, escolta, s'està comportant d'una manera molt estranya.
i no acabem de saber què està passant aquí, no? Però el que descriu, la veritat és que a mi em va deixar mort i em va agradar moltíssim, perquè dic, hòstia, és que ho ha tornat a fer i juga a despistar i juga a sorprendre't, i és que és tan bona aquesta autora, és que m'agrada tant. Així que... Compraré un pòster. Doncs sí, aquella amb el... Perquè li diguis bona nit. Amb la cigarreta aquí, l'hauríem de tenir penjat aquí. Hauríem de tenir pòsters dels nostres autors preferits. Ai, senyor. Quina bona idea. No hi ha paret aquí. Perquè ja són tot llibres. Són tot llibres. Però tenim molta paret a casa. Tenim molta paret a casa, sí. M'apunto la idea. Un dels 3 llibres que vaig llegir jo durant el mes de juliol, Quan la Terra respon, d'en Jordi de Manuel, llibre publicat a Més Llibres, que és un dels llibres que forma part del que és el seu cometavers. Jordi de Manuel, aquest cometavers, el que té és com si diguéssim és un cicle, no?, de novel·les, totes ambientades al voltant d'una idea que ell va tenir ja fa molts anys, que és, ens imaginem que a la Terra, de sobte els científics descobreixen que hi ha un cometa que impactarà contra la Terra, no? Llavors, clar, tu saps això bastants anys abans, el món s'acaba, tu això ho saps bastants anys abans, no? Llavors, què passarà? Ja no tant què passarà i què li passarà a la Terra, ens podem imaginar que serà una supercatàstrofe, però tot de coses que comencen a passar, des de quines pugnes hi haurà, fins a què farem, emigrarem, a on anirem, hi anirà tothom, com s'establirà qui va a uns llocs, qui va a uns altres, no? Tot de temes així. Llavors, clar, jo no he llegit cap dels altres llibres del seu cometavers, aquest és el primer que he llegit, però intueixo d'algunes coses que es mencionen al llibre, potser altres històries que deuen existir o que potser l'autor té en la seva ment, no? Em sembla xulo això d'imaginar com una situació, perquè si vas llegint llibres de l'autor deus veure diferents punts de vista. Sí que és veritat que hi ha un aspecte que, clar, de vegades penso, ostres, m'has deixat caure aquí alguna cosa que potser no m'has explicat prou i no me l'acabaràs de desenvolupar i no l'acabaré d'entendre potser sense un altre dels llibres, no? Llavors, a l'encaix entre tots els llibres, alhora no pots sempre explicar-ho tot perquè tots els llibres serien molt repetitius, però sí que és veritat que tampoc sé si és el millor llibre per entrar-hi o si hi ha un millor llibre per entrar-hi, no? Però que sovint aquest encaix pot ser difícil amb sagues d'aquesta mena, no? Aquest llibre en concret va d'una científica que es diu Lara, que és immunòloga, que diguem-ne que la recluten per tal de que sigui la immunòloga que ha de gestionar tot el que serà la colònia lunar a nivell de pandèmies i epidèmies, no? No tothom anirà a la Lluna, però hi ha una colònia que es farà a la Lluna, i llavors és com, bé, no hi pot haver una pandèmia o una epidèmia al mig de la Lluna. Vull dir, recordem que la gent per allà a la Lluna estarà en una mena de càpsules, no tenim l'atmosfera que hi ha a la Terra, per tant, qualsevol bitxo que se't coli allà es carrega tothom així, no? Per tant, tasca molt important. Amb tota aquesta trajectòria de la Lara, a més, el que passa és que al llibre, només començar, la Lara el que fa és que es carrega el seu director de tesi, que era el seu jefe de departament d'allà a la feina, i ho fa per un motiu concret que anirem descobrint al llarg del llibre. Alhora ella fa certes coses i tot això li serveix per altres motius, i diguem-ne que també és una mica una cosa que tu vas pensant això ha passat i ara què, però va sortint al llarg del llibre, no? I és com aquella cosa que potser anirem arrossegant i a un final veurem una mica per què ha passat tot plegat, no? No sé, està bé, sí que és veritat que hi ha algunes coses que potser, clar, m'hi han faltat, però potser no em falten, sinó que em falta llegir potser altres llibres, no? I cap sorpresa sobre les coses que faria la humanitat. Sobre si cregués que s'acaba el món, perquè la gent és així, som així. Això ens agrada, veure És trist, la misèria humana. És trist. M'ha resultat molt interessant, per exemple, hi ha com 3 escenaris, hi ha una part de la gent que s'anirà a la Lluna, que és on es centra aquest llibre, no? Però hi ha una altra mena de colònia que serà una mena de estació espacial flotant, hi ha gent que anirà a sota terra. Llavors, aquests escenaris com que m'interessen, el de sota terra m'és com molt curiós, no sé si hi ha algun dels llibres ja ambientat, perquè no, he dit que no he explorat, sobretot l'obra del cometavers, o si l'autor la té en ment, però com seria viure sota terra i si seria possible és curiós també. Bueno, Jordi de Manuel, a part de fer ciència-ficció, és científic, explora les possibilitats, diguem, de manera científica, no? Sí, clar, tot gira molt al voltant de... I potser hi ha alguna cosa que, des del meu punt de vista, és, vale, ja ho sabia, però sí que hi ha com coses que les has com d'explicar, no? Perquè a vegades explica alguns experiments i tal, no? Hi ha experiments també amb animals, conductuals i... Clar, si no tens el context,
costa d'imaginar, no? Algú que no ha trepitjat un laboratori i li estàs explicant algunes coses i pensa, uf. El Jordi de Manuela diria que has de llegir els altres llibres del Cometa Vers. Sí. Té la tira. En té moltíssim. A més, publicat una a cada editorial, vull dir, si has de seguir la pista... Ja, això és molt curiós, també. Però ell segur que té una pissarra a casa o un suro, amb tot connectat. No? És científic. Hauria. Va, jo crec que ho té. També pot tenir la versió digital, si vol. No. Fa de bon científic tenir una... I de bon psicòpata. També, però això és un altre tema. Vinga, va, el Trotalibros de torn de l'any en català, aquest Hora de conèixer l'home, de James Baldwin. El vaig fer servir també per participar a la iniciativa que el mateix Trotalibros fa cada juliol, que és el Black History July. M'he patat totes les iniciatives aquest any, ni me'n recordava que era el Black History July. Ostres, vaig amb l'aigua al coll, intentar llegir un llibre cada mes perquè no donem per més. Acabo de tenir ara un flash de dir, uau, és veritat, ja estem a agost, ja no hi participaré, ja no em seguireu. Bueno, jo vaig dir que llegiria 2 llibres, perquè volia llegir el Percival Everett, i no he arribat. S'ha acabat el juliol també, no he arribat. No passa res. Bé, tornant al llibre, doncs ja aprofito, ja que em publica un llibre d'un autor afroamericà, en aquest cas James Baldwin, que li encanta, ens han de Trotalibros, i que per ell és genial poder-lo publicar en català. Diria que els 3 últims llibres de la col·lecció Colom en català són de James Baldwin, i els he anat llegint tots, i en aquest cas és un recull de relats de l'autor. Els 2 primers, quan vaig començar a llegir-lo, em sonava molt, i dic, hòstia, això ja ho he llegit jo. I de fet vaig dir, és que ja està James Baldwin explicant el mateix de sempre, perquè és que aquest context que està explicant ja l'he llegit jo anteriorment, i no, és que són els mateixos personatges del que la que va ser la seva primera obra, que era autobiogràfica, ara no me'n recordaré, la tinc allà. Habitació en Giovanni, no? No, l'altra. No ho sé. Miro cap allà. La seva primera obra? Pregoneu els 4 vents. Ja perdo la memòria, no me'n recordo les coses. Però conserves la vista, perquè des d'aquí no ho veig. És estrany que ho hagi vist, perquè més o menys em sé els títols. Doncs això, Pregoneu els 4 vents va ser el primer llibre que va escriure, era molt autobiogràfic, descriu una família fictícia, però que al final era la seva pròpia, no? I els 2 primers relats d'aquell recull, fa servir els mateixos protagonistes i podien ser perfectament capítols de Pregoneu els 4 vents. Però a partir de llavors són relats independents, però tots ells tracten els temes que preocupaven i que ocupaven sempre en James Baldwin, no? La seva homosexualitat, el racisme imperant, l'autoodi contra la raça que també patien els negres. També cada un d'ells agafa trets autobiogràfics de l'autor, però els porta, els deforma a la seva manera. Però, per exemple, hi ha un que passa a París, on va viure l'autor, i descriu com és tornar, diguéssim, als Estats Units des de París, que és un lloc on, diguéssim, hi havia molta més llibertat, s'acceptaven moltes més coses, i descriure la vida d'un artista negre que pot dedicar-se a cantar i a fer pel·lícules i pot triomfar a França, però la idea d'anar als Estats Units i que sigui considerat un negre més i que no pugui tenir, evidentment, cap mena de fama perquè era un negre i el tracten com a tal, és a dir, malament. I tots aquests temes, en moments diversos de la vida de l'autor, des de perspectives diferents, i he de dir que sempre em costa una mica l'estil de l'autor, m'interessa moltíssim el que explica, crec que ho plasma molt bé, perquè tot el que descriu ho ha viscut, o en carn pròpia, o en gent que coneix, descriu molt bé, ho plasma molt bé, però jo amb el seu estil tinc una mica de problema, però en aquest cas jo crec que amb els relats hi he connectat força. No, o potser és que ja m'estic acostumant en aquest estil, però a més de que m'interessa molt el que explica, i sobretot perquè quan ell explicava aquests temes ningú més en parlava, ningú s'atrevia a parlar d'aquests temes, i és fàcil llegir-lo a dia d'avui perquè hi ha molts temes que tenim assumits que existeixen i que passa, però també tenim assumits que encara hi ha molta discriminació i encara tenim molt camí per recórrer en molts temes, però llegir-ho, diguéssim, a 2026 és fàcil, escriure-ho quan ho va escriure James Baldwin a meitat del segle XX no era gens fàcil. Per tant, molt meritori i un goig que puguem llegir-ho en català a dia d'avui, amb una molt bona traducció de Jani Garcia, com sempre, i res, que
No sé si seguirem tenint obres de James Baldwin traduïda, però bé, ara que ja doncs, m'estic acostumant al seu estil, doncs ja no em queixaré tant quan vegi el Jan por ahí, dir-li que em publiqui altres coses en català, que també pot fer-ho, si vol, però que bé, James Baldwin és bien. És que és bo, és d'aquests autors que és allò que sempre dic, és que jo sé que és molt bon autor i el recomanaria a molta gent que el llegís, però jo tinc aquella cosa, no?, que me'n passa amb alguns que no sé per què no hi entro, però en canvi sé que hi ha gent que li encanta i puc entendre-ho perfectament. I de James Baldwin vaig passar a llegir una novetat editorial, aquest Amat Amat, de Marc Márquez, publicat a Males Herbes. Una nova autora a Males Herbes, que s'uneix a la llarga llista ja d'autores, que crec que debuta amb força bona nota. Aquest és un llibre que té un context distòpic, el que passa que té dues parts bastant diferenciades, crec jo. És una realitat una mica diferent a la nostra, o com a mínim té uns quants trets força diferents a la nostra realitat, però d'alguna manera ens la podem imaginar. La primera part del llibre no és que sigui una divisió física, diguem, que tingui dues parts, però tu pots veure que té dues parts clarament diferenciades. La primera part es dedica a descriure força aquest entorn distòpic. Amat Amat és un polític, és un diputat que bé, ens serveix per introduir-nos en el nou sistema polític existent, que és un sistema polític diguéssim que és de telerealitat pràcticament, perquè tots els debats polítics es fan televisats i la gent pot votar qualsevol cosa que es decideix, o sigui, és com una democràcia molt més avançada, però també molt més perversa, no? Perquè és això, tot és un show televisiu, i Amat Amat és un polític teòricament d'esquerres, i això és important perquè doncs, se li suposen uns valors, se li suposen que té uns principis i que els ha de seguir. Però Amat Amat té el problema també de que és un devot d'una religió concreta, una religió que existeix en aquest món, que també és part, diguéssim, de la distopia, en el qual cada any hi ha una collita i es tria unes quantes persones que han de donar la seva vida a la causa, no? Doncs en favor d'aquesta religió està muntada així, d'alguna manera. I tot això està molt bé, i el nostre estimat Amat hi està perfectament d'acord, fins que li toca amb ell, no? Fins que ell és escollit, i al final d'aquell any doncs, serà sacrificat per la causa. I clar, aquí es posa en entredit, diguéssim, els seus valors. Què he de fer? No? Ara he de donar la meva vida a aquesta causa. Ell és molt creient, però, hosti, haver de donar la vida doncs, potser no li fa tanta gràcia. I, com és una persona adinerada, és un polític doncs, establert, un personatge públic, té una sortida. Hi ha una mena de programa on hi ha uns voluntaris que doncs, tu pots canviar la teva vida per una d'aquestes persones, no? I aquestes persones doncs, donen la seva vida a canvi de la d'un ric, doncs, rebent alguna mena de compensació, per exemple, doncs, que la seva família ja no passi més penúries, no? Solen ser gent de classe molt baixa i aquestes coses. I bé, per no embolicar-me més, perquè, com dic, el context distòpic té moltes coses per anar descobrint mentre llegeixes, diguéssim que l'Amat té la mala idea de conèixer el voluntari aquest. Aquí us estic fent una mica d'espoiler, però la cosa va així. Ell decideix doncs, que triarà una persona, li tria el programa, li tria una persona que donarà la vida en nom seu. I com se sent molt malament, té remordiments i té sentiment de culpa, doncs decideix conèixer aquesta persona i intentar fer una miqueta més per a aquesta persona. I aquesta persona, doncs, bé, és una persona per descobrir-la. Es diu Llibert i té terra. Llavors, el tema és que tot aquest context distòpic i aquest context, diguem, de ciència-ficció passa a convertir-se en un thriller en aquesta segona part. I és molt més trepidant, i és molt més fosc, i la cosa es complica d'una manera força bèstia, i llavors el context distòpic doncs, perd força importància, tot i que, clar, és el que ens ha portat fins aquí, per tant no el podem abandonar del tot, però bé, com dic, té altres coses al llibre. És un llibre que va de menys a més. A mi al principi em va costar una mica entrar-hi, va explicant coses, vas veient elements que va descrivint, que clar, ja coneixes d'altres distopies potser, però mica en mica va agafant ritme, i quan veus que la segona part és d'un altre pal molt diferent, t'enganxes i això et porta fins al final. Un bon debut, dic, no una meravella de llibre, segurament tindria coses a polir, però m'ho vaig passar força bé. Un altre llibre que vaig llegir el mes de juliol, Bridge, de Lauren Beukes, Buscant la seva mare al multivers, és el subtítol del llibre, publicat a Maimés, autora de la qual jo ja havia llegit Les Lluminoses, que m'agrada molt. Aquest és molt més gruixut.
Però bé, com que tenia en ment, crec que aquest va ser una d'aquelles autores que vaig dir vull tornar a llegir Lauren Beukes en el vídeo dels pendents, no? I per això també la vaig agafar. Llavors, el llibre m'ha agradat, però sí que és veritat que té potser una fase una mica més lenta. A mi m'agrada més les lluminoses, però bé, al final no vols que l'autor sempre faci el mateix llibre, per tant també està bé. En aquest llibre, Lauren Beukes el que fa és, ens planteja la vida de la Bridge i la seva mare, que és la Jo, i juga amb la idea aquesta del multivers. Què vol dir? Doncs que, diguem-ne, hi ha com múltiples realitats paral·leles, hi ha un jo teu. És que la mare es diu Jo, llavors, clar, tota l'estona és com... Que difícil. Però, diguem-ne que és com que hi ha un tu en moltíssims universos i la cosa és que la mare de la Jo, en el temps present, diguem-ne, o en el món base, el món zero, diguem-ne, és una neurocientífica que mor d'un càncer, no? I resulta que la Bridge el que fa és buscar, i d'aquí ve el subtítol, a la seva mare pels diferents universos perquè hi ha una cosa que existeix en aquest univers que és el cuc dels somnis, que és com una mena de cosa, és que no sé molt bé com explicar-ho, jo me l'he imaginat com si agafessis una bola d'espaguetis i fessis així, ¿vale? De la qual elles van traient com fils, llavors jo m'ho he imaginat com espaguetis, i que quan se'ls mengen, i amb tota una mena de litúrgia, amb unes músiques i unes imatges, és com si fessis un viatge i poguessis saltar al multivers. Què passa? Que tu t'intercanvies amb la persona de l'univers on vas. I llavors la Bridge, tot això la seva mare ho coneixia de feia molt de temps, i de fet amb alguns d'aquests viatges, que de la manera com estan explicats de vegades és com molt psicotròpic i fins i tot penses, estava drogant a la nena? No ho sé, Però diguem-ne que això, la Jo, feia molts anys que ella havia anat fent viatges a través del multivers, intercanviant-se amb altres homòlogues seves, i quan es mor, d'alguna manera, la Bridge creu que la seva mare, la seva Jo, segueix viva en algun dels multiversos, no? I llavors és quan comença a viatjar pel multivers buscant a la seva mare. He de dir que, tot i que és com, sembla molt complicat explicat, no és gens difícil de seguir, perquè hi ha parts que són com diaris, hi ha parts... No et perds, no és allò de que l'autora jugui a ara no saps en quin univers està ni amb quina d'elles està parlant, no? Llavors, en aquest sentit, és fàcil de seguir, la trama és com complexa, però bé, té elements xulos. Dos elements xulos a destacar. Per mi, un és que millor amigui de la Bridge és un personatge no binari i es parla, es fa servir aquesta flexió no binària al llarg del llibre. És curiós com en algun d'aquests multiversos aquesta persona no és no binària i hi ha uns intercanvis xulos també i unes reflexions interessants. I després, que de la mateixa manera que ja feia a les lluminoses, tu vas seguint com la trama i al final, per mi, Lauren Beukes s'inventa un gir xulo, que jo no és que alguna cosa intueixes que passarà, però vaig dir, uau, això t'ho has tret de la màniga, molt guai, no? Aquest personatge no el veia jo així i me li has donat la volta, no? Té alguna fase lenta, però al final, les últimes 200 pàgines, un dia fins les 2 de la matinada. Sembla una mica fumada, per això. És que com que té la part aquesta com de drogar-se... Bueno, perquè... no anava per aquí, però també. No, bé, al final és com viatjar a altres realitats, li has de posar una mica com de xitxa, no? Té una part una mica de thriller, perquè a més hi ha com una persona que les va perseguint a través del multivers, també, no? Això no passava a les lluminoses, ja. A les lluminoses se saltava de temps. Eren viatges en el temps. Eren viatges en el temps. Aquí es viatja en el multivers, en el món contemporani, i hi ha un personatge que les va passar en compte bé pel multivers i té un punt també xulo en el sentit de que és un personatge que acaba dominant tant aquests viatges amb el multivers que acaba podent-se Bueno, és que hi ha una mena d'esquizofrènia perquè parla amb totes les seves jos, no? I no totes estan d'acord, està xulo, està xulo. Però al final, per mi, el que té Lauren Beukes és això no és que estilísticament la manera com escriu és bastant
normal, no normal, passa molt bé, vull dir, Clar, de vegades no és fàcil fer que passi bé, vull dir que no, però no és allò que li diries que té una manera d'escriure concreta, però per mi té molt bones idees. O sigui, no és un thriller normal, no és un llibre de viatges en el multivers normal, no? Hi ha una barreja de thriller, des de coses que fa la mare, coses que fa aquesta persona que les va perseguint, no? Té aquest rotllo, igual que el de les lluminoses. Podria ser un thriller normal, és un thriller amb viatges en el temps i, a més, històries connectades, no? És com que fa una mena de literatura de sci-fi barrejada amb thriller molt ben vestida i amb un plus. Sí, a Zoo City també era. O sigui, entre els dos hem llegit els 3 llibres d'ella, traduïts al català. Jo crec que sí, els podem descriure així com dius tu, no? Són com gènere negre, sí, però amb elements fantàstics. Clar, jo no sóc molt de thriller, sincerament, o sigui, no sóc molt de thriller, però els de Lauren Beukes... Però si van pel multivers, doncs mira... No, però, no sé, és com que segurament a mi una història amb policies i investigadors i tal, doncs me la puc llegir, però no em despertarà potser gaire interès, me la llegiré com per allò, velocitat de creuer, i hòstia, aquesta autora li fa un gir. Però no és per tots els moments, jo crec, perquè has de tenir el cap una mica de... Et repta una mica, però per mi Les lluminoses et reptava més en el sentit de que l'autora feia que haguessis d'enllaçar coses no per entendre el llibre, el podies entendre sense allò, però tenies 2 lectures, si prestaves molta atenció. Aquí no és tan així. O m'he deixat coses que... No, està bé. Vinga, va, aquest el passarem ràpid. Cop de llum, de Rita Bullwinkel. He llegit ara aquest llibre perquè va guanyar el Premi Llibreter i no podia ser que la Laia havia llegit els 2 premis llibreters de literatura adulta i jo no havia llegit cap dels 2. No podies fer. No, però... Quanta rancúnia. Això, a vegades, aquests llibres, ho hem explicat moltes vegades, quan un dels 2 llegeix un llibre, a l'altre se li endarrereix moltíssim. Soc una visionària. Sí, és veritat. Llavors la Laia havia llegit aquest llibre... Editorials, si voleu... Si voleu guanyar el Premi Llibreter, envieu els llibres directament al nom de la Laia. Acabo de pensar. No, pot ser un drama. No, sisplau. No, però sí, curiosament la Laia havia llegit els 2 llibres que van guanyar el Premi Llibreter, o sigui, Sau del Ferran Garcia i aquest Cop de llum, i doncs això, no? Impulsat per el premi, dic, escolta, doncs vaig a fer-lo un forat i llegir-lo jo també, a veure què tal. I bé, ja n'hem parlat d'aquest llibre, és un llibre que parla de boxa juvenil femenina, és a dir, superminoritari. Supernínxol. Parla d'un torneig de les Filles d'Amèrica, on hi ha 8 noies que van a competir per ser la millor boxadora menor de 18 anys de tots els Estats Units. I com a premissa dius, m'interessa aquest llibre? No, la boxa en general no m'agrada, no perquè sigui femenina, no perquè sigui juvenil, la boxa és una cosa que a mi no m'agrada personalment, però com tots els llibres que tracten d'un tema molt concret i es fan famosos, la importància està en un altre lloc, evidentment. I aquí la importància està en el que pensen les noies, d'on venen les noies, quina vida tenen, quina vida tindran durant aquest torneig, després del torneig. Cosa a destacar, l'estructura és bastant graciosa perquè són 8 noies, hi ha quarts de final, semifinals, final, i cada capítol és un dels combats, no? Aquesta contra l'altra, després l'altra contra la de més enllà, i això fins a la final, algun capítol que és un interludi. I a cada enfrontament coneixem les 2 noies, no? En fragments, píndoles molt curtetes, va deixant anar coses de cada una d'elles, de la seva vida passada, i una cosa que sí que m'agrada molt a mi, que és de la seva vida futura, no? Molts anys després, ella, quan es dedicarà a no sé quina història, recordarà aquest dia... Aquestes coses a mi m'agraden en els llibres, no? Quan de sobte, sense venir a tom, t'expliquen una cosa que passarà molt de temps en el futur. Bé, opinió, està bé el llibre, a mi m'ha agradat, està bé les reflexions, està molt bé moltes coses que se'n poden extreure del llibre, de fet moltes reflexions, una d'elles, per exemple, que allò que és tan important per elles en aquell moment, hi ha 8 noies que volen guanyar aquell torneig com sigui, és el més important per elles en aquell moment, després del torneig, doncs, i sobretot al cap dels anys, aquesta importància es relativitza, no? Això et dona lliçons, aquelles coses que ens capfiquen tant a la vida en un moment i ens tenen superfixats, doncs potser després perdran completament la importància. I reflexions com aquesta n'hi ha moltíssimes, i el llibre està bé, és interessant, t'atrapa, el vas llegint amb interès, que evidentment vols saber qui guanya el torneig, però així en general jo no diria que és una meravella de llibre.
és cert que ja hem parlat a vegades del Premi Llibreter, també premia llibres que no han triomfat tant com els llibreters pensen que haurien d'haver triomfat. I això és cert, no? Potser aquest llibre no s'ha vist tant i pot haver agradat molt. Clar, potser llibres que a tu et semblen que podrien haver guanyat el Premi Llibreter ja han tingut el ressò que es mereixien. Exacte, és això. Llavors, llibre que... A mi no em sembla malament que hagi guanyat el llibre. No, està bé. A més, ens agrada que hagi guanyat aquesta editorial, Segona Perifèria. Però sabeu, no? Per exemple, de l'any passat, de Segona Perifèria, hi havia el Ferrocarrils de Mèxic, que a mi em va encantar, que és un llibre que en general ha agradat moltíssim, i potser perquè ha agradat tant, doncs ja no optava a aquest premi. Però per mi és més mereixedor de premi Ferrocarrils de Mèxic que aquest Cop de llum. Però, escolta, sobre gustos, i és això, no? És un llibre que potser no s'ha vist tant, i mira, a mi m'ha funcionat. Jo he volgut llegir-lo, perquè, hosti, els llibreters han dit que estava molt bé aquest llibre. Clar, que la Laia li va agradar, però tampoc potser no li va semblar allò el seu llibre de l'any, però a mi potser m'anava a encantar. Això no ho podem saber fins que no llegeixes, no? Doncs això, el vostre criteri de llegir-lo, no crec que us decebi, potser tampoc us semblarà una meravella, però reflexions en podeu extreure d'aquí moltíssimes. I jo vaig acabar el meu mes, mira, llegint una cosa que no sol llegir, una biografia de Lev Tolstoi, es diu Vida de Tolstoi, no enganya. Aquesta foto, per allò que dèiem abans de tenir marcs per aquí, fotos d'autors, és brutal, és espectacular. Hi ha un punt de llibre, no sé si es desenfoca això. Venia amb el llibre, un punt de llibre amb la cara de Tolstoi, i jo crec que l'agafaré, perquè és brutal, la foto aquesta de Tolstoi a gran. Bé, és d'Andrei Zorin, un autèntic estudiós, el llibre és nou, és del 2020, és un estudiós de Tolstoi, coneix l'obra de l'autor de principi a fi, i és una biografia molt curteta, per com s'enrotlla l'autor, la biografia és molt curta, un llibre que ens va recomanar a Dioni Porta quan el vam entrevistar en el podcast, que ens va sorgir la possibilitat de llegir-lo perquè l'editorial es va posar en contacte amb nosaltres, i jo vaig dir, escolta, doncs, d'entre els llibres que tens, m'interessa la biografia de Tolstoi. I que l'he llegit, i la veritat és que a mi m'ha agradat força. Està, per mi, molt ben estructurat. Jo, com no llegeixo moltes biografies, potser ja són així, moltes biografies d'autors, però aquí la gràcia és que va seguint la vida de l'autor, evidentment des que és jove fins que és gran, però va relacionant-ho molt cada moment amb l'obra de l'autor. Llavors, és molt recomanable aquesta biografia, però sobretot si sou coneixedors de l'obra de l'autor, perquè tampoc no estalvia spoilers. Aquí jo m'he menjat alguns spoilers del final de Guerra i Pau, que déu-n'hi-do, però bueno, el llibre és molt llarg, ja no me'n recordaré d'aquí que l'acabi. Però en algun moment, això ja ho hem dit molts cops, en algun moment això caduca, no?, dels clàssics. Sí, però jo no he llegit, no diuen els de Godall que un llibre és novetat fins que no l'has llegit. Però has d'assumir que et pots menjar-te algun spoiler. Sí, bueno, spoilers... Jo ja sé com acaba Els Miserables, saps? Sí, és veritat, però spoilers pel que fa als personatges concrets que inventa Tolstoi, no als esdeveniments històrics que descriu Guerra i Pau. Evidentment, això, doncs, et fots si no coneixes la història, no? Però sí. I una cosa que aprens aquí és que tota l'obra de l'autor és autobiogràfica, en tot llibre, en tot relat que va escriure, i ell hi participava, diferents moments de la seva vida, diferents interessos que tenia al llarg de la seva vida, perquè en algun moment, bueno, ell m'ha fet molta gràcia saber que era un autor, que em disculpi la gent que ja coneix Lev Tolstoi i la seva trajectòria, però que tenia unes idees anarquistes molt bèsties, que les posava en pràctica i que realment era un anarquista molt convençut, però que per coses de la vida després es va fer molt religiós i el seu fervor religiós era molt potent, cosa que en principi no lliga gaire, no?, les idees anarquistes amb la religió, però bé, amb el cap de Tolstoi sí que funcionava. I bé, sense embolicar-me gaire, perquè al final és una biografia i explica la vida de l'autor, m'ha semblat molt interessant tot el que explica i sobretot aquesta relació de cada moment vital i l'obra que estava escrivint en aquell moment. I els alter egos que posava en els seus llibres, clar, jo no sabia, jo coneixent els personatges de Guerra i Pau, jo pensava que eren inventats, i no, són personatges que representen persones de la vida passada, o sigui, d'abans de néixer de Tolstoi, de les famílies de Tolstoi, i alguns dels personatges que són inventats i que no són d'aquesta família, o que sí que ho són, però que ell els hi dona més protagonisme, doncs són alter egos seus, i més d'un personatge, no? I en altres llibres, doncs també, no? Una part de la seva personalitat és un personatge, una altra part és un altre personatge, sobretot a les dues coses que l'obsessionaven, que era el sexe i la mort,
i això doncs, està present en tota la seva obra, amb personatges concrets i tal. I per això ho he trobat molt interessant, com dic, m'he menjat spoilers, però, per exemple, m'ha convençut de que acabaré llegint Anna Karenina en algun moment de la vida, després de llegir Harry Pau, jo crec que he de llegir, no a continuació, si us plau, però he de llegir Anna Karenina en algun moment i jo crec que... Tens molta vida per endavant. Espero tenir molta vida per endavant per llegir-lo. Aquí també explica moltes coses d'Anna Karenina, però ja per quan arribi aquest llibre doncs ja no me'n recordaré. Però que si coneixeu l'obra de l'autor, si us agrada l'autor, amb tots els seus clarobscurs, perquè era un senyor que tenia les seves coses, i la seva misogínia també tenia tela, però que si sou admiradors de l'obra de l'autor, aquest llibre és molt recomanable. I crec que és un molt bon complement a allò que has pogut conèixer d'ell en les obres de ficció i coneixent la seva obra. La veritat és que a mi m'ha agradat força. Tolstoi i l'autoficció. Jo vaig acabar el mes llegint Les closques de la Laia Vinyes, Premi Documenta 2020 ex aequo amb la Irene Pujades i els seus desperfectes. Llibre de la biblioteca. I llibre que, a diferència del que estava dient abans de la Lauren Viu, que és que tot és com molt lineal i que si hi ha alguna cosa que va enrere t'assenyala amb els anys i tal, Laia Vinyes s'ha d'estar atent per llegir-la. No és una història complicada, al final és una història d'una saga familiar, d'una família del Delta de l'Ebre, una família que són 3 germans, i seguim la història d'un d'ells, que és l'Arnau, i saltem entre la seva joventut, la seva infantesa, la seva joventut, i fins que es fa gran, i té una filla, i es mou entre el Delta de l'Ebre i Barcelona, al barri de... per Lesseps, em sembla, per allà. Llavors, al final, la trama senzilla seria aquesta, no? És una història familiar i tenim 2 escenaris, Barcelona i el Delta de l'Ebre. Comencem, jo crec, he calculat aproximadament cap als anys, suposo, 50, perquè quan l'Arnau és gran representa que és per l'època de Puig Antic. Per tant, he calculat més o menys, no? Aquests 20, 25 anys, una mica anys 50, anys 70. Ara bé, els salts en el temps... i sense avisar, Vull dir, s'ha d'estar atent, hi ha algun punt que he anat com perduda, però després m'he enganxat. Quedar-se amb el nom dels personatges també ajuda, no? Què m'ha sorprès molt de Laia Vinyes? L'estil, la manera com escriu. Això ho vaig dir en algun vídeo que vaig gravar, crec que en un vídeo d'aquests ràpids de TikTok. Hi havia un fragment que em feia gràcia perquè parlava de la festa major, d'un embalat, no? I de seguida penses en Mercè Rodoreda, per tot el tema aquest. I ella feia, a més, una punta, no? Fa alguns apunts molt lleus, no és un llibre molt reivindicatiu, sobre les comparacions entre la vida de ciutat i la vida del Delta, que van a ritmes diferents i com a la gent de ciutat li agrada el Delta, però per anar-hi a banyar-se, no per treballar la terra ni per aquestes coses. I arran d'aquest fragment, d'aquest embalat i tal, clar, jo recordo que et vaig dir, ostres, és que escriu d'una manera, aquesta mena de... ja no només pel fet que sigui costumista, sinó que aquesta mena de frases enllaçades amb moltes, com es diuen aquestes oracions, no? Com conjuntives... Subordinades. Sí, molt, em recorda molt l'estil de Mercè Rodoreda també, no? I com la part de l'embalat era com la cirereta del pastís, no? I vaig fer la reflexió sense cap mena d'intenció ni disparant a ningú, però que moltes vegades qualsevol autor contemporani que escriu una novel·la costumista es diu que escriu com l'estil de Mercè Rodoreda. I jo crec que aquest és potser l'únic llibre que he llegit en què jo podria fer aquesta comparació amb coneixement, no? Com dient, és que realment me la recordes, perquè si no, simplement doncs, fem novel·la costumista i ja està, no? No sé, per exemple, em ve al cap com Jen Díaz, que també escriu com molt costumista, però ella té el seu estil, i ella, per exemple, doncs, normalment s'emmiralla en altres autores o les parla d'altres referents que ella té, que sigui Ginsburg, no? Ana Maria Matute, però no, ni ella ho menciona, ni li trobes la comparació, no? I aquí m'ha semblat molt bèstia com estilísticament, no dic que copiï, però estilísticament me l'ha recordat moltíssim a l'estil de Mercè Rodoreda, costumista i sobretot a nivell també d'escriptura. Molt bé, doncs ho deixarem aquí. Jo crec que no hem dit en cap moment que avui intentarà ser un vídeo curt, perquè no ho ha estat. No ho aconseguim mai. Vull dir, ja deix que ni ho diem. Però bé, mira que no eren molts llibres, en realitat, però bueno, jo m'enrotllo molt,
la Laia sempre m'ho diu, Sí, tu... però és el que hi ha. M'embolico. Doble de llibres. Doble, però m'estic el doble de temps parlant també. Sí. Però bueno, la Laia va més per feina, ja ho sabeu. Res, ja estem a l'agost, ja amb noves lectures, aquest any ens hi posarem d'hora amb el podcast, ens hi posarem d'hora amb tot, no fem vacances pràcticament, no fem vacances de xarxes, així que ens anireu veient per aquí. Ja sabeu, qualsevol comentari que tingueu sobre els llibres que hem explicat, o si ens voleu explicar què esteu llegint vosaltres aquest estiu, teniu els comentaris oberts, nosaltres sempre us llegim i us contestem. Likes, comparticions, subscripcions, ja ho he dit a l'inici, però estem molt a propet dels 2.000, ens agradaria molt arribar-hi abans de l'aniversari del projecte, que és el setembre, a veure si hi arribem. Doncs tot és molt benvingut i molt agraït. I estem a l'agost, estem passant calor, tot i que tenim l'aire condicionat, i mentrestant, què farem, Laia? Llegiu, que el món s'acaba.